Benvingudes i benvinguts a aquesta breu explicació de les oracions compostes subordinades adverbials. En primer lloc, cal distingir-ne entre adverbials pròpies i adverbials impròpies no circumstancials o interordinades. Les primeres són les autèntiques i prototípiques subordinades adverbials circumstancials, mentre que les impròpies, no circumstancials o interordinades no admeten la commutació per un adverbi. I a més, val a dir que s'anomenen interordinades perquè hi ha una relació d'interdependència entre dues proposicions, tant sintàcticament com semàntica, i no una relació de subordinació com ocorreix amb les subordinades adverbials circumstancials o pròpies. Comencem per les primeres, doncs. N'hi ha de tres classes: temporals, locatives o de lloc i modals o de manera, i cadascuna expressa semànticament una circumstància, òbviament les temporals de temps, les locatives de lloc i les modals de manera. Els nexes que fan possible aquesta relació semàntico-sintàctica són variats, però a la graella estan subratllats els més prototípics o característics. Per exemple, a les temporals el nexe més característic és quan, a les locatives on, a les modals com, a les causals que veurem després, ja que, etc. Les diferents funcions sintàctiques que en compleixen les adverbials circumstancials en l'oració composta són les temporals, complement circumstancial de temps, les locatives, complement circumstancial de lloc, i les modals, complement circumstancial de manera. Vegem-ne alguns exemples. Acabaré la feina abans que es faça tard. Ho passe bé quan fem activitats diferents. M'agrada menjar mirant la televisió. Expressa simultanietat en relació amb l'enunciació. O parlarem després que se'n vagin tots, acabada la feina, eixirem a sopar, ho farem en l'art de l'excursió. Aquestes tres oracions indiquen un temps posterior en l'enunciació. Locatives. Ens trobarem on hem quedat. Ves per on t'he dit. I de modals, ho farem com ho tenia previst. En part sempre parla movent les mans. Caminàvem ràpid sense observar el paisatge. Fixeu-vos molt bé en la diversitat de nexes per a poder identificar semànticament què indiquen aquestes clàusules adverbials circumstancials. Pel que fa a les adverbials impròpies o interordinades, n'hi ha més varietat. Primerament, les comparatives, amb la seva subclassificació clàssica i els nexes corresponents. D'acord? Quant a la funció sintàctica de les adverbials impròpies no circumstancials o interordinades, respecte del verb principal serà la de complement circumstancial i no caldrà especificar més, ja que és una qüestió polèmica, com ja hem esmentat abans, perquè en realitat en les oracions interordinades no hi ha relació sintàctica de subordinació i com a conseqüència cap d'aquestes suposades clàusules subordinades acomplix cap funció sintàctica respecte del verb principal. En tot cas, apostem per l'opció de considerar aquestes adverbials no circumstancials com a un tipus de subordinada molt especial i idiosincràtica i, per tant, assenyalarem com a funció sintàctica complement circumstancial. I tornem ara als exemples de les
subordinades adverbials impròpies comparatives, molt conegudes i molt senzilles d'identificar. Gasta tant com guanya, és més esportista que no. Ho és tu, tinc més temps lliure que tens tu, com més estudiava més segur se sentia i ja sabeu que les classes de les comparatives són les ja conegudes per tothom: igualtat, superioritat, inferioritat i fins i tot proporcionalitat. Les causals. Anem. Què indiquen les causals? Què expressen? Indiquen la causa d'un efecte expressat en l'oració principal. Atenció a això, que pot ajudar-vos per a la seva identificació, sobretot amb alguns nexes que veurem més tard. El verb en indicatiu, en aquesta clàusula. Els nexes són coneguts per tots. Per què, ja que, com que, atès que. N'hi ha de nexes que només utilitzen en registres molt formals, com car, puisque, per tal com, o per més infinitiu. El nexe prototípic seria ja que. Anem a veure els exemples. No em vas trobar a casa, en aquell moment havia eixit. L'avi no pot caminar ja que s'han trencat la cama. Com que feia bon temps, vam eixir d'excursió. Dinarem al menjador atès que a la cuina no cabem. Suspès l'assignatura o per no haver presentat el treball. D'acord? Les causals. I ara anem a les consecutives. Aquestes indiquen la conseqüència d'allò que s'enuncia en l'oració principal. Nexe prototípic, per tant. D'altres, de manera que, doncs, així doncs, en conseqüència, el que, o bé, així que, tants que, tal que, d'acord? Això se'n diuen nexes discontinus. Anem a veure els exemples. El pare té molta feina, per tant, l'hauràs d'ajudar. No hi havia ningú a casa, de manera que me'n vaig anar. He tret un aprovat molt just, doncs hauré d'estudiar més. No tinc diners, així doncs no et puc ajudar. Tenia tants quefers que va suspendre la citació amb el metge. Val? Atenció als nexes discontinus que indiquen conseqüència respecte a la matriu o part principal de l'oració composta. Les concessives estableixen una objecció a allò que s'expressa en l'oració principal. El nexe més característic, encara que. D'altres, a pesar que, per més, per molt que, malgrat que, tot i que, si bé, tot i més infinitiu, a pesar de més infinitiu, o per bé que. Exemples. Volem ampliar la família, encara que de moment no podem. Els meus pares no vindran, tot i que volien conèixer-te. Si bé m'agrada llegir, no ho faig sovint, tot i acceptar les excuses no li semblaven. Les condicionals indiquen la condició perquè pugui realitzar-se l'acció de l'oració principal. Per identificar-les, a banda del contingut semàntic que indique l'oració, el nexe prototípic i molt conegut és sí, d'acord? A condició que, en cas que, sempre que, posa que, llevat o tret que, amb infinitiu precedit per bé i fins i tot amb les formes no personals del verb, és a dir, gerundi o participi. Exemples. Si surts i ses al carrer amb manera curta, et refredaràs. Posat que vinga, li explicarem el que ha passat. Dissabte sortirem d'excursió. Llevat que faça mal temps, o tret que faça mal temps. En cas d'acabar aviat, anirem a visitar-vos. Anant ràpid, arribarem a temps. Gerundi. Dita participi la veritat, no podem qüestionar la teua actuació. I per últim, les adverbials impròpies o interordinades finals.
indiquen una finalitat, val? La finalitat d'allò que s'expressa en la matriu o clàusula principal. I el verb anirà en subjuntiu. Per què és important aquesta remarca? Perquè fixeu-vos en un dels nexes prototípics de les subordinades adverbials impròpies finals. Per què? Fixeu-vos en el nexe prototípic de les causals. Per què? D'acord? Però en les causals el verb ha d'anar en indicatiu, mentre que en les finals el verb anirà en subjuntiu. Altres nexes, a fi que, per tal que, el per on perà, a fi de o per tal de més infinitiu. Anem a veure alguns exemples. Retirarem els mobles perquè el pintor pugui treballar. Han analitzat l'aigua a fi que tot el món vega tranquil. Les estrelles serveixen per orientar-se. Has de menjar de tot per tal d'estar sa. Anem a explicar aquesta remarca important que us ajudarà a identificar perfectament les finals. El nexe perquè té un valor causal, si equival a ja que. I el verb va en indicatiu. He vingut perquè, ja que no hisses mai al carrer. En canvi, en té de final, si equival a fi que, i el verb es conjuga en subjuntiu. He vingut perquè o bé a fi que isques al carrer. Està clara aquesta diferència? El per què, aquesta forma, pot ajudar a identificar dues classes de subordinades adverbials impròpies o interordinades, causals i finals. Atenció a aquesta remarca. I així es dona per finalitzat aquesta breu explicació. Moltes gràcies, adeu.